de quines són les propostes de cara al proper 9 de març del seu partit de cara a assolir 4 anys més doncs de mandat i que imagino que s'ha de continuar treballant en temes econòmics. Sí, jo crec que partim de... Estem en un moment de canvi. O sigui, hem partit d'una legislatura de clar creixement econòmic, hem creat 3 milions de treballs i tenim més treballadors contribuint que mai, i però ara hi ha un canvi, hi ha, jo crec que hi ha un clima clarament de l'àmbit internacional, bueno, de paraon de l'economia. Ha pujat el preu del petroli, hi ha les baixades de les hipoteques als Estats Units, però jo crec que davant d'això no hem de ser derrotistes. Jo crec que el nostre país parteix d'un bon punt de partida. Què hem de fer? Bueno, primer, saber d'on partim, no? D'un bon nivell de creixement econòmic. L'últim any ara acaben de treure les dades, el 3,8, si no m'equivoco, que és per sobre de la zona euro, un punt més, 2,7. Per tant, Espanya ha crescut molt per sobre i el que hem fet aquests anys és estalviar. Ara tenim la caixa plena, que no li passa a altres països europeus. Per tant, l'equilibri pressupostari serveix per això, per quan les coses van bé, guardar, no gastar de més, per ara poder reaccionar. Jo crec que ara el govern, l'Estat, ha d'incentivar, dinamitzar l'economia, no? I en aquest sentit ho hem de fer d'acord. Jo crec que és molt important el que va fer ahir el president, que és oferir diàleg social a empresaris i a sindicats i dir el dia 10 de març, si nosaltres guanyem, si així ho decideixen els ciutadans, parlarem perquè hem de posar-nos tots a treballar perquè això tiri endavant. Uh-huh. Jo li passo la paraula a les dues membres del Cercle de Dones de Negoci. Elles tenen moltes preguntes en nom de totes les membres del Cercle. Doncs sí, bueno, una mica parlant d'això que deies, no? Empresaris i empresàries, espero que també, no? Normalment les empresàries tenim una... els tamanys de les nostres empreses solen ser micros o pimes. En aquest sentit, dins de les polítiques econòmiques del vostre programa, hi ha alguna mesura o acció, per exemple, pues, encaminada a revertir amb la despesa pública en format de subvencions o de contractacions amb aquest tamany d'empreses? Nosaltres, això en concret no ho sé, però jo crec que nosaltres hem fet un salt endavant molt important i que hem de desenvolupar, que és la llei del treballador autònom i de la treballadora autònoma, en què per primera vegada tenim drets, o tenen drets, perdoneu, els treballadors i treballadores autònoms, per primera vegada podrà haver jubilació, per exemple, a les dones per primera vegada podrem tenir un permís de maternitat, perquè fins ara, com sabeu, en l'àmbit de la seguretat social, els drets laborals en realitat no són drets, és que tu poses a una caixa i després reps, no? Per dir-ho d'alguna, perquè tothom ens entengui, com l'atur. L'atur és perquè tu has contribuït i reps. Pues el permís de maternitat és igual, i el que ara hem creat, per exemple, és un subsidi de maternitat per totes les dones, que ara podran tenir 42 dies amb un pagament d'un IPREM del 100%, i per tant totes les dones emprenedores podran gaudir de 42 dies de maternitat. I jo crec que hem de desenvolupar aquesta llei. Amb aquesta llei hi ha una part que és automàtica, que és quan dius el permís de maternitat per totes aquestes qüestions, però hi ha l'altra, com el Consell del Treball Autònom, que recull la llei, que és una de les qüestions que portem al programa, que hem de desenvolupar. I per tant, la qüestió és aquesta: més drets pel treballador i treballadora autònom, més foment de l'emprenedoria, tant a Catalunya com a Espanya. Jo crec que són línies clares per la legislatura vinent. I respecte a l'emprenedoria, fomentar aquesta emprenedoria passaria, per exemple, per establir alguns processos més objectius de cara a donar ajuts o a l'impuls de la posta en marxa de projectes? Bueno, aquestes línies ja estan posades en marxa. O sigui, jo crec que polítiques de foment de l'activitat potser les hem d'incrementar, però ja existeix a l'àmbit local Barcelona Activa, que dona suport a nous projectes, ja des del Departament de Treball, que seria més, jo crec, en aquest cas, competències exercides per la Generalitat de Catalunya que pel propi Estat, a nivell lo que estem parlant aquí, que suposo que et refereixes a nivell d'empresa micro, Bueno, el que ens referim més és als processos, és a dir, que fins ara qualsevol procés, ja sigui per l'emprenedoria, per les empreses, per les dones, en general, per tot l'ambient econòmic, quan s'ha de fer algun procés, algun tràmit burocràtic, els processos són subjectius normalment. Vull dir que al final acabes obtenint un ajut o un recolzament després de passar per un comitè, que al cap i a la fi són persones
I clar, és una decisió subjectiva, no? Aleshores, anava una mica encaminada la pregunta en aquest sentit. Sí, hi hauria la possibilitat, o tenen contemplat amb les seves accions, de canviar una mica el foment d'aquesta emprenedoria, d'alguna manera objectivitzant els processos, per dir-ho. En teoria, intentem que siguin el màxim objectius, perquè, a més a més, normalment els comitès que decideixen aquestes qüestions solen estar en mans de tècnics i el que fem els polítics i les polítiques és posar els criteris, que poden ser discutibles moltes vegades, no? I potser també hem de treballar en pactar aquests criteris, no? I intentar que tendeixi a que realment es fomentin llocs de treball, a que es consolidin empreses, a qui ho podem pactar. Jo crec que aquí hem de fer més diàleg entre l'administració i la gent que esteu tirant endavant, que esteu emprenent, que esteu jugant-nos les hores de feina, perquè per mi una persona que porta una empresa és una persona que treballa moltes hores i a més genera llocs de treball, no? I per tant això és un valor, i és un valor del nostre país, de Catalunya, està claríssim. I per tant potser hem de millorar com objectivitzem. I després hem d'agilitzar, que és una altra cosa que comentaves, que ahir va comentar en el full de ruta aquest que comentava al principi del diàleg social, es van dir dos grans missatges, és a dir, bueno, donem un document de bases per parlar amb sindicats, amb associació d'empresaris i empresàries, i deia dues coses, no? Per què no partim d'aquest d'acord des de dues qüestions? De no retallar drets, aunque el creixement baixi, i que ara els empresaris, una de les propostes és també hem d'ajudar la gent que emprèn, a la gent que és empresària, anem a reduir costos administratius, costos de crear, és un dels punts de partides que està en el nostre programa electoral i que està en aquest diàleg social com a oferta a aquest diàleg social. I per tant, en aquest sentit, potser més objectivitat i menys càrrega administrativa a l'hora de tirar endavant. No pot ser que l'administració, d'alguna manera, en el moment que has de rebre una ajuda, que t'ha d'impulsar, et costi més la feina de fer tots els tràmits que realment el rendiment que treus, i per tant hem de ser molt més eficaços també des de l'administració pública. Fins ara el col·lectiu de dones empresàries, emprenedores i directives no ha estat un objectiu prioritari ni estratègic dins de les polítiques del govern actual. Això canviarà? Jo crec que sí que ho ha estat. O sigui, jo crec que nosaltres hem tingut, si ho dius així literalment, no? Però nosaltres hem tingut un objectiu clar, que són les polítiques d'igualtat i d'empoderament de les dones, que va per totes les dones. O sigui, jo crec que amb la llei d'igualtat estem intentant canviar no una mesura concreta, sinó l'estructura del nostre estat respecte a les dones. Amb la paritat amb les empreses, amb el reconeixement públic de les dones, amb l'eficàcia d'igualtat, això ens interessa molt a totes les dones, però especialment a les dones que estan en l'espai públic, perquè són